Josep París, què tal? Molt bona nit. Escolta, veig que vols inaugurar el, diguem-ne, més lila a l'Àrtic, aquest mes de març, amb tot de novetats editorials sobre el feminisme. Un gran desplegament avui que has fet aquí al nostre aparador literari. Tenim un bon desplegament perquè aquests últims dies o els últims mesos s'han publicat diversos llibres de temàtica feminista o fets per dones en l'àmbit de la il·lustració i podríem començar amb el Feminisme per al 99%, que és aquest llibre que veieu. S'ha publicat fa pocs dies a nivell internacional a molts països. A casa nostra en català l'ha editat Tigre de Paper i és un llibre que tracta o considera que el feminisme no comença o acaba quan les dones aconsegueixen seure en consells d'administració de grans empreses, que seria l'1%, sinó en l'altre 99%, que seria aquell que se suma a les lluites socials, com pot ser l'anticapitalisme, l'antiracisme o l'ecologisme. I les sotasignants del manifest, que són americanes, posen com a exemple fins i tot les vagues que es van viure a l'Estat ara fa un any i a Barcelona, les vagues massives, i entenen doncs, que és aquesta visió de feminista exemplar per tota la societat, no només per un 1%, però com pots veure, doncs, tenim molts llibres d'aquesta temàtica. Tenim manifestos feministes, tenim assaig, tenim còmic, tenim il·lustracions. De fet, l'altre dia comentàvem, per exemple, amb la Flavita Banana i la Liona, que segurament podem dir que el món de la il·lustració per les dones està vivint un bon moment. Sens dubte, podríem sumar-hi Paula Bonet, no? Monstro Spaghetti. En el cas de la Liona, fa uns mesos ha publicat també Belolit aquest Camioneres, que és un còmic desplegable que tenim desplegat sobre la taula, que tracta sobre dues camioneres i és veure allò que podem arribar a ser si no hi ha prejudicis o si la societat no ens troba i ens encorseta. Però sí que hi ha un àmbit de la il·lustració que té, cada vegada hi ha més dones que recorren aquest camí i que trepitgen amb força. I a més hi ha un còmic més infantil i juvenil, comparat amb aquest còmic per a adults que també ens portes. Que seria Intensa, en aquest cas el de Soler Otero, dibuixant i il·lustradora argentina, que com es pot veure una mica a la portada, doncs té aquesta visió que pot ser, sí, és un còmic d'extraterrestres, però no és tan pornogràfic com pot semblar, sinó que al final es preocupa del que és important, que són les relacions emocionals, sentimentals, però això no vol dir que hi hagi un punt en el dibuix de sexe més o menys explícit. Però del que dèiem és que sobretot hi ha unes dones que trepitgen fort en l'àmbit de la il·lustració i ara et volia presentar una de casa nostra que acumula milers de seguidors a les xarxes socials, és Amé Soler, que és 3 voltes rebel. Crec que sí que té un punt de rebel·lia a la meva il·lustració, però perquè ho veig necessari. Crec que ara mateix tinc a les meves mans una eina que és la il·lustració, que seria com una arma de comunicació massiva, no? Sovint m'enfado amb el teu món. El títol del llibre és Somos las nietas de las brujas que no pudisteis quemar. Conta la meva vida, cronològicament, parla com ha afectat el patriarcat a la meva vida, des que era supermenudeta, que ja vaig néixer com molt grosseta, i com ha anat afectant-me això, i totes aquestes inseguretats van fer que a més fora més fàcil que caigués en una relació de violència de gènere. Sí, he perdut l'horitzó. Sí, he vist l'alba de plorar. En aquesta il·lustració que forma part del llibre parlava de gordofòbia, com els cànons estètics al final acaben tornant-se en una cosa externa en la que encaixar, sinó que és un arma que t'apunta a tu mateixa i l'empunyes tu. En aquesta il·lustració volia parlar de sororitat, parlar simplement de la germanor entre dones educades des de ben xicotetes a competir entre nosaltres, ja sigui ja no un lloc de treball, sinó fins i tot per un home. A mi el feminisme m'ha canviat la vida, literalment, i aquest és un d'aquests xicotets termes que quan el vaig entendre vaig dir, vaig fer clic. Sovint m'enfado amb el teu món, petit, tancat, humit i sense retorn. La música té molt a veure amb el meu projecte, almenys amb 3 voltes rebel. L'àmbit en el que jo em vaig criar no era ni molt menys tenia un esperit crític o un pensament crític. I jo, en el moment que vaig descobrir la cançó Diuen de la gossa sorda, em va obrir un món nou. Diuen que som el dimoni, la bèstia negra de l'ordre, el paradigma de l'odi, la fera immunda i feroce. Bé, el dia 8 de març, òbviament, aniré a manifestar-me i espero que ho farà encara més gent que l'any passat, que si van fer històries, espero que fem doble història este any. Que diguen el que vulguin, que estem ben vius, no espereu flors, quan el Déu me l'oferim. Que diguen el que vulguin, que estem ben vius, ja que estan
Josep, l'Ame Soler, Tres voltes Rebel i moltes de les autores d'aquests llibres que tenim aquí les podrem trobar, per exemple, a la llibreria La Carbonera. La Carbonera també ha titulat Març Lila, en què hi haurà presentació de llibres de dones, tant il·lustradores com novel·la, com assaig. Molts de llibres que tenim sobre la taula doncs podrem veure tant les pròpies escriptores com també en algun cas xerrades que acompanyaran altres escriptores i que l'ajudaran a explicar el seu llibre i ens ajudaran a situar on ens trobem en aquest moment. Moment que potser fa 5 anys enrere ens semblaria increïble que poguéssim parlar de tants llibres publicats, de tantes dones il·lustradores i de moment en el que vivim ara mateix. Sororitat pura, que no sé, que no dic que fos imprevisible, impensable, però sí que és una de les coses més fantàstiques que hem vist créixer en els últims anys. Nou llibre que també podrem presentar i que podrem conèixer a La Carbonera és La paraula més sexy és sí, que és un llibre de la Shaina Joy, que és una escriptora americana però que resideix a Barcelona des de fa un temps. Justament aquest llibre l'ha escrit aquí a Barcelona i que tracta sobre el consentiment sexual en les relacions. És una didàctica sexual, un llibre que tracta sobre molts temes, també de violència de gènere, però fins i tot té el seu glosari, té els seus apartats perquè puguem entendre millor què vol dir el consentiment sexual. Són molts dels llibres d'aquest àmbit de la il·lustració, de l'àmbit de les dones que poden escriure i poden tractar sobre temes de feminisme, però també hi ha l'àmbit artístic, en el qual hi ha la il·lustració, hi ha l'escultura, i en aquest cas ens trobaríem amb Laia Arqueros, que és una de les dones que ja fa molts anys que tracta des d'una temàtica de gènere i feminisme per rebuscar els mites del passat i portar-los al present. Mi trabajo, a nivel formal y a nivel conceptual, bebe de la mitología antigua, o sea, Grecia, Roma. En mi obra se refleja, es como una apropiación de esos mitos que por alguna manera reflejan lo que estoy sintiendo en este momento o lo que veo reflejado en la sociedad y cómo me afecta, y lo reinterpreto. Doncs aquesta peça representa a Baubo y Cerda Negra, es diu. Baubo era una diosa anatolia que adoptó la mitología clásica y de hecho hay como figuras que se repiten en otras mitologías no occidentales. Representa la risa erótica, no representa únicamente como justamente las diosas como madres, sino justamente la festividad de la carne. Es decir, es el goce, es el placer. La sistra o la silva uterina son como los instrumentos que yo me imagino que se usaban en las termoforías, que eran unos rituales de la antigua Grecia en honor a Demetre y a Perséfone, que eran rituales únicamente para mujeres y pasaban como entre 3 y 5 días en un espacio no mixto y hacían distintas acciones. Esto es parte de un xilófono de cerámica que se llaman las corifeas. Es una octava y lo puedes tocar con madera, con cerámica. Y aquí solo hay 4, pero son esos 8 y cada una tiene una nota distinta. Ser feminista es una manera política y tal de estar en el mundo. Digamos, es tu manera es tu día a día. Entonces, evidentemente, esa conciencia y esos cuestionamientos y esas preguntas que surgen y esas luchas que surgen, pues se quedan reflejadas en la obra. Y el 8 de marzo haré una vaga bien grande. Y estaré en la calle y no consumiré, no cuidaré, no trabajaré. Josep París, gràcies doncs, per aquest aparador que ens has portat aquí, per aquestes reflexions a través de 2 artistes. I gràcies, París, per revisar els teus privilegis. Seguim revisant-los. De moment, entendre que el dia 8, com a home, em sumaré a l'aturada, em sumaré a la vaga, però sempre pensant que he de cuidar i que he de donar peu a que vosaltres feu la millor vaga possible. Ens veiem el 8 de març.